Situació límit a la protectora d'animals Petjades de l'Ebre situada a Tortosa. Les instal·lacions estan saturades per l'increment d'abandonaments de gats i gossos dels últims mesos. De fet, la protectora ja ha duplicat la seva capacitat. Actualment, la gossera té una disposició de 36 gavis en total, de les quals molts estem recollint, molts de potencialment perillosos, amb la qual no poden conviure junts, estem saturats, no hi ha lloc per a noves recollides, no es pot més. Arriba un moment en què les instal·lacions són les que on. Des de la protectora alerten que aquesta situació encara pot anar a pitjor amb l'arribada de l'estiu i les vacances. Tenen la osadia, com dir-ho, de venir aquí amb l'animal en un any i mig o dos i dir és que mon anem de vacances i no el podem endur. És molt fàcil dir a qui vol dir això. Ens hem arribat a trobar animals lligats a fora la porta pel simple fet de que se'n van 15 dies i no saben on deixar-lo, quan realment aquí hi ha hotels canins i hi ha espais per a poder-los deixar. Amb això, Petjades de l'Ebre assegura que encara queda molt camí per recórrer perquè la societat prenga consciència. Pido concienciación ciudadana. Por favor, sabéis que no se puede hacer ahora un abandono. Está penado por la ley. Petjades de l'Ebre també ha fet una crida al voluntariat, persones que, de forma altruista, els puguen ajudar al manteniment de les instal·lacions o a la cura i acompanyament dels animals. Perquè, diuen, tota l'ajuda és ben rebuda per donar resposta a aquesta greu situació.